Moltes gràcies, vicepresident. Diputats, diputades, conseller, bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria mostrar tot el suport, tot l'escalf i tots els ànims pels veïns i veïnes de la comarca del Segrià que estan patint i estan vivint moments complexos i difícils amb l'augment de casos de Covid a la comarca i amb el confinament de la pròpia comarca. Des d'aquí també enviar tota la força a tots els professionals de salut que estan treballant per gestionar la situació i també a tots els alcaldes i alcaldesses que estan al capdavant de tots els municipis abordant i gestionant la difícil situació i complexa que estan patint, i esperem amb el desig que es pugui controlar aquest augment i que puguem tornar a la normalitat quan abans millor. Entrant ja en el debat en qüestió del decret llei 22/2020 que sotmetem ara a debat i a votació i a validació, el Departament d'Interior avui ens porta aquí la validació d'aquest decret llei 22/2020 de 2 de juny, pel qual es determinen els òrgans competents per tramitar les sancions per incompliments de la normativa reguladora de l'estat d'alarma denunciats pels diferents cossos policials. Aquest decret llei consta d'un únic punt i pretén dotar de la possibilitat d'executar les sancions interposades per l'incompliment del Reial Decret 463/2020 de 14 de març i que aquest decret llei 22 està modificat, ampliat pel decret llei 26/2020 que es debatrà més endavant. D'acord amb l'estat d'alarma del govern espanyol, es marcava que qui incomplís les mesures imposades podia ser denunciat pels diferents cossos policials de Catalunya segons la legislació sanitària, de protecció civil i de seguretat ciutadana. Segur que n'hi ha hagut de casos de gent que no ha respectat la normativa i les recomanacions, però també advertim que moltes veus ens assenyalen com algunes de les sancions imposades no s'aguantaven gaire per enlloc. Ara, des del Departament, s'ha volgut centralitzar la tramitació i la imposició d'aquestes sancions en un únic òrgan, en aquest cas amb el conseller d'Interior, per raons d'eficàcia. I des d'aquí es validaran els casos per esbrinar si les sancions s'han fet per un procediment correcte, és a dir, si són accions correctament sancionades. Si no és així, des d'Esquerra Republicana creiem que no haurien de tirar-se endavant les que no siguin correctament imposades. En definitiva, és evident que la situació és complexa i que en pro del benefici col·lectiu els poders públics han de poder sancionar si es vulneren les obligacions que entre tots hem acceptat per minvar els efectes sanitaris de la pandèmia que encara avui lamentablement patim. I sí, ens sembla lògic i necessari que les sancions que s'imposin i que es cobrin també es puguin ingressar a les parts corresponents als diferents ajuntaments. De fet, ara mateix tenim una situació complexa al Segrià i hem d'evitar que aquests rebrots i casos es controlin i no augmentin en la comarca o s'expandeixi a la resta del país. Cal fer el possible per protegir els més vulnerables i evitar el col·lapse del sistema sanitari. Avui el Procicat ha aprovat l'ús obligatori de mascaretes arreu del país i cal garantir que tothom ho compleixi, com una mesura per frenar l'augment de contagis i protegir a tota la població. Ara bé, també demanem i exigim al Govern i al Departament d'Interior que revisi totes les sancions que han fet els agents de Mossos i les diferents policies locals, per tal de poder detectar i evitar aquelles sancions de situacions que s'hagi pogut fer un abús o una interpretació errònia en l'aplicació de la sanció. De fet, la pròpia Amnistia Internacional ha fet un informe sobre l'abús dels drets humans que s'ha dut a terme durant l'estat d'alarma. Tal com he dit anteriorment, tots coneixem exemples de casos i situacions de persones que han estat sancionades arbitràriament fent interpretacions excessives de la normativa per part dels cossos policials. Som coneixedors de situacions o casos en què hi ha hagut una aplicació desigual en alguns dels municipis o parts del territori amb diferents criteris d'aplicació utilitzant la mateixa base jurídica. I això no és just. I nosaltres el que volem és un model de seguretat democràtic i just. Parlo, per exemple, de casos com el d'una mare monoparental que va anar a llançar la brossa amb la seva filla i que se l'ha sancionat. O bé també casos com en algun municipi una persona va ser sancionada per anar a treballar en bicicleta per un agent de la policia local i ho va fer interpretant que feia esport, quan en aquell moment no es podia fer esport.
i la mateixa situació en un municipi veí no va ser sancionada. O també exemples com membres d'un banc d'aliments de Trinitat, del barri de Trinitat, o un grup de manters de Barcelona que estaven repartint menjar per la ciutat i van ser sancionats per la Guàrdia Urbana. Això no pot ser sancionat. Calen criteris de seguretat, però també calen criteris humans. L'estat d'alarma no pot ser un blanqueig per minar ni per qüestionar els drets de la ciutadania. La línia entre seguretat, salut pública i drets i llibertats és evidentment molt fina, quan el context és una pandèmia mundial. Però res pot servir de pretext per forçar els drets de la ciutadania, perquè si no, el caràcter sancionador que és necessari a vegades perd legitimitat, credibilitat i eficiència. I per extensió també dels cossos policials del país. La seguretat en temps de pandèmia no pot tenir carta blanca. Hem de ser curosos contra qui s'excedeixi i ens posi en risc a tots. Evidentment, qui no té el comportament adequat i qui se salte la normativa se l'ha de poder sancionar, sí, però fins aquí prou. Tota la resta no ens protegeix, ens fa més vulnerables. Per tant, creiem que abans de tramitar totes les sancions imposades durant l'estat d'alarma cal revisar-les perquè no existeixin aquests greuges i que veritablement es sancionin aquelles persones o aquelles empreses que realment han incomplert les mesures i les restriccions imposades. I finalment, no puc acabar aquesta intervenció sense tornar a demanar que és necessari i urgent derogar la llei 4/2015 anomenada Llei Mordassa. Una llei que ha estat reiteradament utilitzada de forma coercitiva on les forces de seguretat han abusat la seva interpretació i han comportat una vulneració de drets i llibertats de la ciutadania. Potser això sí que li toca fer-ho al govern més progressista de la història. Moltes gràcies.